pregoner de les festes de Sant Jaume 2023 és Fernando Luis Marimón Morán. Nascut a Mo, dia 9 de gener de 1950, durant la seva infantesa estiuejava el castell i és veí del poble, donat que va comprar per Xamba la casa d'estiueig. Va anar a l'escola de la Salle, en aquell temps al carrer del Carme de Mo, per proximitat en la plaça Miranda, on tenia el domicili. Després de passar per l'Institut Ramis, va estudiar a Saragossa i Palma de Mallorca i va obtenir el títol de professor d'EGB. La seva vida professional ha estat sempre lligada a la docència. Ha treballat a diferents col·legis, exercint el càrrec de secretari i de director. Va estar a l'Escola del Castell, concretament del 2004 al 2010. Des de l'any 2015 és jutge de pau del municipi, un càrrec que el permet estar en contacte amb la gent, ajudar en tot el que pugui i gaudir considerablement de la seva labor. Les seves aficions són la lectura, l'escriptura i escoltar música. Fernando Marimón ens ha concedit una emotiva entrevista. Don Fernando Marimón Morán és pregoner de les festes de Sant Jaume 2023. Com arriba aquesta notícia? Com la rep? Antes de contestar, m'agradaria donar les gràcies a la corporació perquè m'han donat permís per filmar dins aquest sala de juntes, perquè el nostre despatx de jutjat avui està invadit perquè la secretària ha donat moltes hores a molta gent per avançar feina. Bé, contestant a la pregunta, va ser una sorpresa molt grossa perquè jo mai he considerat que a l'edat que tinc sigui una persona com a representativa del poble. Jo el que faig està bé, però no és representatiu, entonces va ser una gran sorpresa. Vaig saber que alguna me volien dir perquè me van cridar, me van citar a un puesto, tal dia, tal hora, tal puesto. I jo vaig pensar, malament, ja aquí hi ha marro, aquí hi ha gato encerrado. Va venir un senyor representatiu que venia en nom d'un grup de ciutadans, no diré de quina casta ni de quin color, que volien que jo fos el pregoner. El primer de tot li vaig dir un no rotundo, però un no d'allò com una canonada. Va quedar, jo no sé com haguera quedat, però com que aquesta persona me coneix i sap que jo vull ajudar en tot el que pugui, doncs devien pensar que diria que sí, i jo vaig dir que no. Però clar, no pots estar dient no tota la vida a tothom. I me va dir, quan se'n va anar, me va dir, espero que t'ho pensis. I clar, jo ràpidament, no és que m'ho vagi pensar, sinó que vaig cridar a persones que sempre m'han donat bons consells, perquè jo sempre faig el que me dóna la gana, però aquesta vegada, com que no m'influïa jo com a Fernando, sinó que influïa que jo fagués una cosa pel poble, me vaig intentar assessorar. I bueno, i va ser que sí. I a partir d'aquí, ser pregoner és una talaia per comunicar. Sí, perquè jo, això de ser pregoner, o sigui, jo no tinc per què canviar costums ni canviar res, però pregón és una altra cosa. Per exemple, l'estàtua de bronze que hi ha dins els jardins, que ens van regalar els inglesos no fa massa anys, això era un pregonero. I els satxos del castell feien el pregón antigament. El que jo faré serà luz, espectáculo, sonido, fer riure la gent si puc, explicar-los 4 bajanades, o sigui, no sé, és una altra història. Els hi diré coses meves, totes meves, que pugui dir, perquè hi ha molta cosa que no es pot dir perquè uno ha vivido mucho, encara que no ho sembli. Entonces, pues, diré coses que pugui dir, coses que pensi que poden ser interessants i que espero que els agradin, perquè el dia següent jo he de continuar visquent aquí i no vull que me tirin pedres pel carrer. Què és més important del pregó? Ha estat molt difícil. Per jo ha estat molt difícil perquè he estat remenant tota la meva vida, perquè clar, jo vull contar coses de Calasfons i he estat remenant la meva vida i entonces
Jo he viscut coses molt bones, molt, perquè som una persona molt afortunada, però les 4 bufetades que m'ha donat la vida els tenia tapades amb una cortina. I ara, llevar la cortina, llevar la pols en aquestes coses i tornar-les a analitzar, encara tinc... Sens dubte serà interessant, però no ho volem saber ara, qui ho vulgui veure que vengui i escolti el pregó. Per preparar el pregó han aparegut documents, fotografies, coses que siguin rellevants? No, perquè com que seran coses de la meva vida, jo fotos no em puc mostrar de petit, perquè estem mig en pèl tots. I avui en dia ja sabem que aquestes fotos no es poden publicar perquè hay quien le gusta esto. Entonces, no. I jo he analitzat els pregons anteriors, o sigui, analitzat des del punt de vista de que jo me n'en recordo el que han fet i jo no vull repetir, i si volgués repetir hi ha moltes coses que s'han fet que jo no som capaç de fer-les. Per tant, què puc fer? Doncs explicar coses, i les coses els tenc aquí, perquè la línia del tiempo és la línia del tiempo des que vaig néixer avui, i jo me n'en record molt bé de tot. Per a quina raó un castellufa no s'hauria de perdre venint a pregó? Doncs per tenir un motiu més per conèixer en Fernando, si és que no el coneixen, i per criticar amb mi, perquè la crítica se'n mateix, perquè jo estic molt convençut d'unes poques coses i potser estic equivocat, perquè els consells que m'han donat els amics perquè jo acceptàs m'han dit coses increïbles que jo no pensava que jo havia fet o que jo havia donat pas en això. Inclús els alumnes, els antics alumnes de Toni Joan, gent de 50 i bastantes anys, m'han donat unes lliçons de vida increïbles i m'han dit per a què jo havia de fer el pregó. De què, en la seva trajectòria de vida, en surt més orgullós? Haver nascut a una família que m'estimava, que m'hagin donat educació intel·lectual, que m'hagin fet bona persona. Tenir amics no m'abasten per comptar-los, al contrari de molta gent que li sobren, a jo no m'abasten. I gent que fa 40, 50 anys que som amics. Jo trobo que això ja... Pues l'emoció en la que el pregoner ho sent, pues segurament és l'emoció que transmetrà a tots els castellufes i visitants don Fernando. El problema és que tornar molt ploron. Gloriós Sant Jaume, don Fernando. Igualment. Mobles Can Triay, avui i sempre, amb tu. Pastam, enfornam i preparam el teu millor moment. Can Amaro. No, había venido cuando era pequeño. Has elegido el mejor día del año. Ya veo, ya. La cosa es que tengo que cruzar la calle. ¿Puedo?